Benvingut a Catalunya. Aquí parlem català, la nostra llengua pròpia. És una llengua amb més de 1.000 anys d'història, parlada en l'actualitat per prop de 8 milions de persones. Hola, Com estàs? Bé, i Quant tu? de temps? Molt bé. Fa molt temps, no? Sí. Estàs bé? Sí, tu? Em vaig posar en contacte amb Òmnium Cultural per tal de trobar una parella lingüística i llavors em van donar el teu nom, em van explicar l'ensumana, em van dir quina edat tenies i llavors a partir d'allà ja em van donar el telèfon i ens vam posar en contacte. Com ho sento quan l'Atlas diu que és un gent de color, és de Gàmbia, és d'edat, això, què penses tu? Bueno, en principi em va agradar això. Al principi de tot no sabia on era Gàmbia, llavors vaig haver de buscar el mapa i tal, on era, i bueno, quan ho vaig saber em va agradar molt que sigués un xicot africà d'un país a més que no coneixia. Un país molt petit, només 1,5 milions d'habitants, 3 vegades més gran que petit de Catalunya. Quantes llengües parlen al teu país? El meu país parla 7 llengües. Tu parla què vols. No hi ha ni cap problema. Aquí sol, jo veus, la gent té un problema de parlar la llengua diferent, coses així, i m'estranya molt, és una mica estrany. Tu per això vas tenir molt clar d'aprendre català. O sigui, ho tenies... Per què ho vas decidir? I vaig arribar aquí i vaig trobar un món diferent. És que no era la idea meva que és a Espanya, que hi ha Espanya, que Barcelona, Espanya, perquè no es parla de Catalunya moltes vegades, la paraula que escoltes és Espanya. Hi ha conceptes que començaven a canviar. Un d'ells és això, descobrir que no, que estic a un lloc que es diu Catalunya i que és una altra cultura, un altre país, una altra manera de pensar, un idioma diferent, i dius, bueno, aquí jo em tinc que posicionar. Hola, jo sóc l'Anna, sóc de Pamplona, fa 8 mesos que estic aquí i he vingut pel meu xicot. I al febrer passat he estudiat el nivell 1, el bàsic de català a l'Espai Cívic Centre. Ara treballo en una botiga i segueixo amb el català. Bé, anirem aprenent perquè cada setmana ens anirem trobant i parlarem de qualsevol cosa, de les coses diàries, i si tens algun dubte o tens alguna cosa que la dius en castellà, jo te la corregiré en català. Al principi normalment tenia problemes, no sabia ni català ni castellà. I arribo a la primera vegada, doncs vaig caure en una família catalana i me vaig forçar a aprendre català. Me vaig forçar a aprendre, si no me quedaria sense parlar, callat. No pots viure callat, no? Des de fa uns anys han arribat a la nostra comarca persones de diferents països. A Catalunya no es parla una llengua, ni dues, sinó més de 100. Volem que el català sigui el vehicle de cohesió social entre tots els ciutadans dels països catalans. Benvinguts a l'oficina de voluntariat de la Noia. Aquí la gent que vulgui aprendre a parlar català pot venir a omplir una fitxa i apuntar-se al programa de les parelles lingüístiques. Per mi, la rellevància d'aquest programa resideix en que la gent pot perdre la por a parlar una llengua nova. Quan ve algú, jo el que penso, com que vaig passar per la mateixa experiència de trobar-me en un idioma nou, és que bé que s'ha decidit. Jo fa classes amb la meva parella lingüístiques, a vegades baixem a la biblioteca, i a vegades a un bar, un joc tranquil, i parlem de coses que està interessat per aconseguir més, perquè jo tinc molta il·lusió i molta ganes de parlar català. Normalment ens trobem en llocs, com ha dit, a la biblioteca o a un bar i intentem parlar, ell m'intenta dir les paraules que ha pensat durant la setmana, que li han costat, se les apunta en un paper i llavors jo li tradueixo, busco un sinònim o busco una paraula per tal que l'entengui
Els primers dies vaig aprendre a parlar a dintre de famílies, a dintre de grups, anava amb grups d'amics i amigues. I al final vaig agafar l'idea d'anar a fer un curset de català a través dels ajuntaments que donen cursos sobre els nouvinguts. Doncs vaig fer durant 6 mesos a nivell bàsic, a nivell B. Entendia una mica el català, el que passa que em costava parlar-ho. Em sentia més còmode comunicar-ho en castellà que en català. Era com un tipus de vergonya, o no sé, era una sensació que... No sé, això és una sensació que passa a tota la gent al principi d'un idioma, costa una mica. El començament era una mica lent, les nostres converses, perquè jo anava corregint moltes coses. Llavors sempre estàvem fent algunes coses, et corregia, i ara ja no ho fem així, aquestes coses. Ara només en algun moment que potser et vaig dient alguna cosa de caire lingüístic, o això es diu així, o s'ha de dir així, però ja no parlem de qüestions de llengua ara, mai. A mi només em suposa 1 hora setmanal, 2 hores, 3 hores de conversa, que tampoc ni m'ho he de preparar, ni és una tasca molt difícil. Simplement és donar conversa, com faries amb els amics, però l'ensumant així també pot aprendre. A mi m'agrada molt que la gent jove com ell, que fan les coses com ell fan. Si fan això, un dia a Catalunya tothom negre, blanca, toro parla català i tothom content. I amb el temps s'ha millorat una mica el nivell, i crec que el nivell s'ha millorat, per això que crec que hem passat d'aquella etapa. És que arriba un punt que ja t'oblides de donar lliçons de català i et dediques a parlar simplement, i aquesta parla ja et serveix per aprendre la llengua, no? O sigui, quan ens fiquem a parlar tu i jo de coses de la família o de com han anat les vacances o coses d'aquestes, ja no estàs fent classes de català, sinó simplement estàs parlant i sempre n'aprenem. Ens trobem ja com amics, ens parlem de les coses i al mateix temps no parlar de les coses que són personals del treball i tot això, de la família, ens parlem d'altres coses que són més tipus de les dues cultures, la llengua, ens compartim més coses que... Tenim més coses a parlar i això ens obre el camí o l'espai per poder comunicar i parlar més. Vas arribar aquí i et vas trobar que la gent t'acollia o et vas trobar molt forastera, com et vas trobar, Anna? És una mica dur, perquè, aunque ho saps, no és el mateix quan vens i tot el món et parla en un altre idioma, i jo estava molt trista perquè trobava a faltar la família, els amics, però bueno, després he conegut gent als cursos i he començat la búsqueda de treball i des del maig treballo a una botiga i clar, a la botiga la gent et parla en català i jo faig els cursos perquè vull, perquè penso que és necessari per integrar-se. Això mateix. No només per trobar treball, sinó amb els amics i la gent, perquè clar, quan sortim amb la colla d'amics del meu xicot tots parlen català. La gent es pensa que soc catalana, no? Pensa, no? Una noia jove i tal, i et parlen, la primera vegada et parlen en català i després, quan noten l'accent, diuen, d'on ets? Soc de fora i tal, però bueno, bé. És molt maco i és molt bo que et sentis integrada aquí i que nosaltres t'hàgim acceptat. No et vull perdre, no em vull perdre en la tristesa del meu cor.